Bon dia! Com esteu? Jo estic bé i espero que vosaltres també. Avui us vull ensenyar dues danses. Danses i joc, podríem dir. Sí, mireu, la primera dansa serà la del patatuf. Sí, primer us ensenyo una miqueta de com l'hem de fer. Hem de fer patatuf, patatuf. I ara fem una volta. Així, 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 així. I ara mullem els culeros. D'acord? Vinga, va. A la una, a les dues i a les tres. Patatuf, patatuf. La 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 la. La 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 la. La, patatuf, patatuf, amb la E. Le, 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 patatuf, patatuf, amb la I. Tiriri, ti, ti, tiriri, ti, tiri, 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 ti, tiri, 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 ti, ti, tiri, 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 ti, ti, tiri, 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 ti, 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 patatuf, patatuf, amb la O. Lo, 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 patatuf, patatuf, amb la U i més ràpid. I saludem com els artistes. Molt bé! Us ha agradat? Ara en farem una altra que diu que un gat tenia una puça. Voleu que us expliqui una història? Mireu, un gat tenia una puça. I vosaltres heu de dir, què? Jo dic, que un gat tenia una puça. I vosaltres heu de dir, què? Que un gat tenia una puça. I ara diem, ah! Un gat tenia una puça a la panxa, i li feia pessigolles a la panxa, a la panxa. I ara anem a la panxa i fem pessigolles a la panxa, a la panxa, a la panxa, a la panxa! Molt bé! Mireu, voleu que us expliqui una història? Un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Diem, ah! Un gat tenia una puça al nas, al nas, i li feia pessigolles al nas, al nas. Ai, que vinc, que vinc, que vinc! Pessigolles al nas, al nas, al nas! Molt bé! Voleu que us expliqui una història? Que un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Ah! Un gat tenia una puça al cul, al cul, i li feia pessigolles al cul, al cul. Ai, que vinc, que vinc, que vinc. Al cul, al cul, al cul, al cul! Molt bé! Vinga, l'últim. Voleu que us expliqui una història? Sí! Un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Què? Que un gat tenia una puça. Ah! Un gat tenia una puça al peu, al peu. I li
li feia pessigolles al peu, al peu. Ai, que vinc! Al peu, al peu, al peu, al peu! Molt bé! Us ha agradat? Sí? Doncs fins aquí, la sessió d'avui. Que balleu molt i molt a casa. Sí, que us ho passeu super, super bé. Petonets per a tots!